Amfiteatrum. Memoria Martyrum et Ecclesiae. A la vora del Mare Nostrum, reclinat sobre la falda del Tossal de Tàrraco i fora del recinte emmurallat, s'aixeca l'amfiteatre, un edifici ple de fascinació, testimoni de 2.000 anys d'història. L'amfiteatre es construí a la primera meitat del segle II, quan la ciutat de Tàrraco, capital de la Hispània Citerior, assolia el seu creixement urbanístic més notable. Amb l'erecció de l'amfiteatre, la ciutat completava un programa d'edificacions dedicades als grans espectacles. Tàrraco ja disposava d'un teatre on poder gaudir de les obres de Plaute o Terenci que tant divertien els romans. El circ permetia viure amb tota la intensitat les curses de carros i ovacionar els seus campions com els aurigues, fuscus i eutiques. Ara, l'amfiteatre permetria disposar d'un edifici on oferir als ciutadans emocionants lluites de gladiadors i de bèsties. Amb anterioritat a la construcció de l'amfiteatre, en el segle I després de Crist, l'espai era ocupat per un ramal de la Via Augusta, flanquejat per construccions funeràries i zones d'enterrament. Tanmateix, els romans s'adonaren que la configuració orogràfica d'aquest terreny era apta per bastir el nou edifici. Probablement, el promotor de tan magna obra fou un flamen provincial, un sacerdot que tenia la més alta responsabilitat del culte a l'emperador en la província Hispània Citerior. D'acord amb les lleis i els protocols que exigien una acció com aquesta, es procedia a preparar els terrenys. L'edifici es va dissenyar des de l'arena, de planta el·líptica amb eixos de 61,5 metres per 38,5 metres, des de la qual es va projectar una graderia per uns 12.000 espectadors. Al mig de l'arena s'excavaren dues grans fosses en forma de creu. A les entranyes d'aquestes estructures s'instal·laren muntacàrregues per pujar homes i animals a la superfície, vestuaris i un altar dedicat a la deessa Nèmesi, on els gladiadors poguessin realitzar les seves invocacions rituals prèvies abans de sortir a l'arena. Les fosses, tapades per grans bigues de fusta, obstruïen tot tipus d'il·luminació a l'interior. L'espai esdevenia fosc i reservat. El gladiador sabia que quan pugés a l'arena, una cridòria ensordidora d'un públic entregat, la llum i l'escenografia de l'espectacle, dispararia la seva adrenalina per lliurar-se a l'èxtasi del combat. A partir d'aquest moment, no hi havia espai per a l'error. Des del púlpitum, les autoritats presidien l'espectacle que esdevenia no tan sols una diversió, sinó també un acte identitari i d'adhesió a l'ordre instituït. Era un espai privilegiat que permetia una visió centrada de l'arena i protegida del sol del migjorn. Els espectadors es distribuïen segons el seu rang social, en 3 nivells de grades separats per murs divisoris i passadissos anomenats praequintiones. A les grades inferiors seien els espectadors de rang superior. L'any 221, l'emperador Heliogàbal promogué a l'edifici algunes obres de restauració i d'ampliació de les fosses. Per commemorar aquest fet, es disposà d'una inscripció monumental que coronava tot el pòdium de l'amfiteatre. Avui, alguns dels seus fragments són visibles en el monument. A la seva mort i com a conseqüència dels escàndols que quedaren lligats a la seva persona, el seu nom fou repicat en totes les seves inscripcions. La de l'amfiteatre de Tàrraco és un exemple més de damnatio memoriae. L'amfiteatre també fou espai d'execucions sumaríssimes. El 21 de gener de l'any 259, sota el govern dels emperadors Valerià i Galiè, el bisbe de la ciutat, Fructuós, i els seus diaques Auguri i Eulogi foren cremats vius a l'arena de l'amfiteatre. Aquests clergues havien estat acusats de traïció a l'Estat al manifestar-se públicament com a cristians i negar-se a donar culte als déus de l'Estat. Conservem la memòria històrica d'aquests fets a través d'un preuat document anomenat Passio Fructuosi. Escrit per un personatge anònim de gran cultura teològica, amb anterioritat a mitjans segle IV, recull el testimoni de les actes judicials i el de les persones que presenciaren el martiri. Aquest fet històric
tindrà una gran transcendència sobre el futur de l'edifici, donat que la comunitat cristiana de Tàrraco considerarà aquest espai com un lloc sant. Amb la cristianització de l'imperi, a finals del segle IV, el conjunt serà protegit i és probable que en la seva arena s'aixequés un monument o altar commemorant el fet martirial. L'amfiteatre esdevindrà un espai de peregrinacions com també ho fou la necròpolis paleocristiana, on es venerava la sepultura dels sants. En el segle VI, Tarragona era una important ciutat de la Hispània visigoda. La seva església metropolitana, cap de les esglésies de la província tarraconense, erigirà una nova catedral a l'acròpolis de la ciutat i, a finals del segle, un temple a l'amfiteatre per commemorar el martiri dels sants Fructuós, Auguri i Eulogi. Aquesta basílica tindrà 3 naus, una capçalera semicircular i una cambra que actuarà com a lloc sepulcral, sagristia i baptisteri. La basílica se situarà a l'espai precís del martiri i al seu voltant s'ubicarà un cementiri amb alguns mausoleus i sepultures individuals. Els cristians desitjaven enterrar-se a prop del lloc martirial com una expressió i desig de salvació per la proximitat a aquest espai sagrat i per intercessió dels sants. La incursió àrab-bereber, a inicis del segle VIII, tingué com a conseqüència directa l'abandonament de la ciutat i la desaparició de les seves institucions. Tarragona restarà durant 4 segles despoblada en els límits de l'Al-Àndalus. La basílica de l'amfiteatre entrarà així en una fase d'abandonament i destrucció, seguint la mateixa sort que les altres construccions de la ciutat. Quan a mitjans segle XII es produeix de manera efectiva la restauració de la ciutat, l'Església reconegué en aquest espai un lloc sagrat i sobre les restes de la basílica visigòtica serà construïda una nova església d'estil romànic. L'església es dedicà a la Verge sota l'advocació de Santa Maria del Miracle. Així ho explicita una butlla del papa Anastasi IV a l'Església de Tarragona en 1154, sent arquebisbe Bernat Tort. Llur planta és de creu llatina i el seu absis quadrangular. L'accés al temple es realitzava mitjançant una única i bella portalada, oberta a la nau principal, mirant cap a la ciutat. Les influències artístiques de l'Orde del Cister, tan presents en la diòcesi de Tarragona, es deixaran notar en la construcció d'aquesta nova edificació eclesial. L'any 1568, l'església serà seu de la Congregació de la Puríssima Sang i poc després, l'any 1576, serà regida per una comunitat de frares trinitaris que van erigir un convent al costat del temple. L'espai es transformà d'una manera profunda i l'antic amfiteatre es trobava tan degradat que l'humanista Pons d'Icart el va confondre amb un teatre. El paviment del temple medieval fou elevat, s'obrí un nou accés als peus de la nau central i es bastiren 2 cossos adossats a l'església, tot suprimint l'accés de la portalada romànica original. Cada cop més, les estructures de l'amfiteatre quedaven colgades per farciments d'història. El convent dels Trinitaris es mantingué a l'amfiteatre fins a l'any 1780, a excepció de breus períodes relacionats amb la Guerra dels Segadors i de successió. A partir de l'any 1792, l'antic convent s'utilitzà com a presó militar i després com a penal per a presidiaris que complien penes de treballs forçosos en la xarxa de camins de la demarcació i, principalment, en les obres d'ampliació del port de Tarragona. L'any 1908, el penal va deixar de funcionar. L'any 1910, l'Estat va cedir la propietat dels terrenys de l'antic presidi a l'Ajuntament de Tarragona. Es procedia a enderrocar les estructures de l'antic centre penitenciari amb el desig de recuperar la visió de l'antiga església romànica. El procediment de reforma arquitectònica no fou l'adequat i s'inicià una etapa de progressiu deteriorament i un esfondrament de part de les estructures de l'església romànica. Tot i que l'any 1924, una Real Orden el declarà Monumento Arquitectónico Artístico, cap dels nombrosos projectes de recuperació del conjunt va arribar a la fase de materialització i la degradació del monument fou imparable. A mitjans del segle XX,
El Museu Arqueològic Provincial, amb la participació de l'Associació Amics de l'Amfiteatre i el finançament del filàntrop americà William Junior Bryan, va dur a terme un ampli procés de recuperació del recinte per la ciutat. Es va excavar fins a recuperar l'alçat de les estructures arquitectòniques conservades de l'amfiteatre i es redescobrí la basílica visigoda desapareguda en la nostra memòria històrica. A partir dels anys 80, s'impulsà el condicionament del recinte i el desenvolupament d'un projecte científic dirigit pel Taller Escola d'Arqueologia de Tarragona que establia els fonaments científics per a la difusió dels treballs de recuperació. En els darrers anys s'hi han desenvolupat actuacions arquitectòniques acompanyades d'intervencions arqueològiques que han facilitat la conservació dels edificis i l'accés dels visitants. L'any 2009, un acord de col·laboració entre l'Ajuntament de Tarragona, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i l'Arquebisbat de Tarragona establia un marc científic i de recerca de les esglésies de l'amfiteatre. D'aquesta manera, es garantia la coordinació entre els treballs de conservació arquitectònica, de documentació arqueològica i de difusió o transferència de coneixement. Avui, l'Amfiteatre de Tarragona és un dels espais històrics i turístics més concorreguts de la nostra ciutat i forma part del conjunt arqueològic declarat per la UNESCO l'any 2000 com a Patrimoni de la Humanitat. L'amfiteatre és un pont que uneix present i passat, obsequiant-nos amb moltes de les claus històriques que ens ajuden a entendre la nostra cultura i la nostra essència com a poble mediterrani. La seva arena encara esdevé una plataforma privilegiada d'espectacles, visites i trobades. Com un arbre antic que dona fruit i ofereix ombra i aixopluc, l'Amfiteatre de Tarragona continua sent un edifici viu que acull, benigne, tothom que s'apropa amb desig de saber.